L'Ajuntament de Cardedeu ha aprovat la moció per la cessió dels immobles permanentment desocupats, propietat d'entitats financeres i altres grans empreses. La plataforma d'afectats per la hipoteca, la PA, va presentar la moció a la sessió plenària, que es va aprovar amb 15 vots a favor i dues úniques abstencions del Partit Popular. El passat 31 de desembre, gràcies a la pressió i l'assessorament de la PA, al municipi de Terrassa es van signar les tres primeres multes a bancs per habitatges buits dels més de 700 expedients que estan oberts. A principis d'any, la PA presentava a Barcelona aquesta nova campanya d'expansió a nivell municipal. Cardedeu ja és un poble més que ha manifestat el compromís d'engegar mesures municipals per garantir el dret a l'habitatge. Així doncs, properament s'elaboraran programes d'inspecció als immobles desocupats. Segons la moció aprovada, es podran imposar fins a 3 multes coercitives que poden arribar als 100.000 euros si no es produeix l'ocupació de l'immoble. Per això volem fer possible